El repte que tenim a Vilanova del Camí és que cap nen, nena ni jove es quedi sense la possibilitat d'accedir a les activitats d'estiu que li permetessin continuar amb el seu aprenentatge escolar. La nostra motivació per participar als municipis de l'Estiu Enriquit és sobretot crear aquestes sinergies amb altres municipis que poden ser semblants a nosaltres o fins i tot que tinguin més habitants o altres casuístiques, però que al final aprenent uns dels altres per poder seguir evolucionant i creant noves activitats a l'estiu que afavoreixin a tots els col·lectius. L'estiu del futur que ens imaginem és que no hi hagi distincions entre l'educació formal de les escoles i les activitats que es fan extracurriculars o fora escola, perquè al final que tothom tingui aquesta capacitat de poder seguir amb l'aprenentatge independentment de que sigui algo obligatori o no, crec que és un dret humà que no podem obviar.